Volíem compartir amb vosaltres el fet de que el quiròfan és un lloc segur. Ja abans de la pandèmia ja era un lloc segur i tots ho enteníem d'aquesta manera, i quan us avisàvem per operar tots veníeu amb una tranquil·litat, sempre amb por, però sempre diem nosaltres amb respecte, no amb por, i això no ha canviat. El test de pandèmia el que ha fet és que aquesta seguretat hagi augmentat. Com tots sabeu, tenim moltes coses que aprendre, però una de les quals sabem és que tots aquests malalts que venen a operar-se han de ser negatius i per això els testem, amb la qual cosa no són fonts d'infecció, per evitar sobretot les complicacions postoperatòries. També és veritat que ara ha vingut un canvi molt important, i és que nosaltres els sanitaris també ens hem vacunat, i això comporta que tot aquest risc disminueix, amb la qual cosa és fonamental que tots entenguem que és un recurs que tenim, que quan nosaltres avisem a la gent organitzativament per operar-se quan el sistema ho permet, hem de venir, i hem de venir perquè continua sent un lloc segur. Així que si t'avisem, vine.